Hola, tornem a provar un altre cop l'experiment, diríem, però aquest cop, aquest llibre us el portem més preparat. Més coses perquè aquest és un llibre infantil o d'adults? Aquest és d'infantil. Per tant, a qui li diries que podrien llegir-lo? Els petits, els d'un any, 2 anys, però els seus pares encara els haurien de llegir algunes lletres que hi ha. A un nen de 12 anys li pot agradar aquest llibre? La veritat és que no, Per què? perquè no hi ha lletra, només hi ha els dibuixos i, per exemple, una mica el drac, els diables... I de què explica aquest llibre? De les coses que hi ha a les festes majors. Per exemple, els dracs, els gegants, els capgrossos... Qui ha fet aquest llibre tan xulo? La Glòria Fort. T'agraden molt els seus dibuixos o no? Molt, estan molt ben fets. Li has explicat mai amb algú aquest conte? A la meva germana. I què tal? A ella, quan era petita, li encantava. Doncs res. Ens seguim veient demà, no? Fins la pròxima.